God. Avui, quan han fet? Han fet 386, em diu, bueno. 386. Com és que tu no fas més? Ja veia ara, a que ens mullem encara. Joder, ens hem mullat. Hòstia, quan he vist tot allò... Hòstia, per aquí, eh? Sí. Ens hem mullat més que cap dia avui. Ara ja està sec, ja està eixut. El que ens hem mullat allà...